Hola, el tema d'aquest tutorial és el tema del fòrum i és la tipologia de fòrum en la qual cada persona inicia un debat. Cada persona pot iniciar un debat. Ara veurem les característiques i utilitats pràctiques d'aquest tipus de fòrum. Com ja he dit, cada persona pot obrir únicament un tema de debat i tothom pot enviar-hi respostes. Aquest fòrum funciona exactament igual que el fòrum estàndard d'ús general, però hi ha un límit d'un debat o d'una proposta per cada alumne. Les característiques d'aquest fòrum és que qualsevol alumne o alumna pot iniciar un tema de discussió o afegir una contribució per portar a terme una tasca concreta. Aquest és un fòrum interactiu. Els estudiants poden respondre als missatges o fer comentaris a les aportacions dels altres. Els temes de discussió, els missatges, les contribucions s'ordenen en fils de discussió. Ara veurem una mostra pràctica d'un fòrum dins del qual els participants poden iniciar únicament un debat. Bé, ara estem situats dins d'un Moodle, d'un curs Moodle, i aquí clicaré a la unitat de fòrums i veurem una mostra d'un fòrum dins del qual cada persona inicia un debat. Aquí tenim dos alumnes ficticis que ja han aportat una contribució. Ja posa aquí, aquest fòrum permet que cada persona inici un tema de debat. Clicant aquí, s'afegeix un tema de debat, però si ja han afegit el seu, doncs ja no tindran l'opció d'afegir cap tema més. Els temes seran entorn la sostenibilitat i temes de canvi climàtic, etc. La primera proposta posa 10 coses que pots fer contra el canvi climàtic. Aquest alumne pot proposar una tasca d'aquesta tipologia, 10 coses que pots fer contra el canvi climàtic i amb un link, un document sobre el canvi climàtic. I aquí tenim 10 coses que es poden fer. Aquest link el pot posar l'alumne i després l'alumne posa unes tasques pels seus companys. La primera és llegeix les propostes, ve quines fas tu i sé què més es podria fer. A continuació, el mateix pot respondre, no? Jo uso el transport públic i la bicicleta, també he reduït el consum de carn, etc. Bé, aquesta és la proposta d'aquest alumne. A continuació, un altre alumne ha llegit la seva proposta i fa el seu comentari i respon a aquestes tres, a la B i a la C, a la tasca B i C. Les activitats que fa després d'haver llegit aquest text. Bé, aquesta és una tasca que també pot proposar un professor i que els alumnes han de fer una contribució o animar els mateixos alumnes, sobretot dels nivells alts, a que els plantegen aquest tipus de tasques pels seus companys. Dins d'aquest fòrum, l'altra proposta són vacances sostenibles i aquí també tenim una imatge i el link, les nostres claus per a unes vacances sostenibles. Clicant aquí veurem aquest text. Doncs es tracta de primer llegir aquest text. Això és clar per un nivell alt. Accions per a la sostenibilitat turística, eficiència energètica, etc. Després de fer aquesta lectura, es pot fer la tasca, no? Aquest tema crec que és molt interessant, molt actual. Has pensat en com repercuteixen els teus hàbits de viatge al medi ambient? Què fas perquè les teves vacances siguin sostenibles? I aquí ja es poden fer les intervencions, respondre i comentar.
Els alumnes dins aquest fòrum també es poden subscriure, poden activar la subscripció o desactivar-la, d'acord? Si tenen molt d'interès en veure quines respostes envien els seus companys, doncs poden activar la tasca proposada per ells i la resta no, perquè si no contínuament estarien rebent correus. Clicant aquí poden destacar el debat. Està destacat aquí. També ho podem fixar, deixar-ho fix a dalt de tots, o poden bloquejar si és un debat que ja no els interessa. ¿Vale? Si està fix significa que sempre els sortirà a dalt de tot. Però això passa als alumnes, no? Els alumnes tenen aquesta possibilitat. Em sembla, un moment, ara estic amb el perfil de professora editora i pot ser que estigui explicant... vale. Clar, bueno. Els alumnes poden destacar el debat, però no poden fixar a dalt de tot, ¿vale? Això és una funció que té el professor, però no l'alumne. D'acord? Sempre s'ha d'anar canviant de rols per veure realment què és el que poden fer els alumnes. Molt bé. Continuem, doncs, amb el tema. Un recordatori molt important és que els estudiants disposen de 30 minuts per continuar editant les seves contribucions o comentaris i respostes després de publicar-les. Una vegada que estan publicades, encara tenen 30 minuts per fer correccions. I ara veurem la part tècnica, com es dissenya un fòrum dins el qual els o les alumnes poden iniciar únicament un tema de debat. Aquí estem situats dins d'un curs Moodle semibuit, ¿vale? I afegirem una tasca de fòrum amb la possibilitat d'introduir un debat. Per poder afegir aquesta tasca hem d'anar al mode d'edició aquí a dalt, a la dreta, activar el mode d'edició. Una vegada activat afegirem aquí aquesta activitat al tema 2. Dins el tema 2 ja tinc el fòrum dins els meus destacats. Cliquem a fòrum i poso el títol d'aquest fòrum. Doncs el nom del fòrum és una proposta cultural per aquest mes. Aquí podem descriure en què consisteix aquesta tasca. Els alumnes han de posar una proposta cultural. Pot ser que el text ha de tenir una llargada de, no sé, 200 paraules. Han de posar una imatge. Bueno, aquí tots els requisits per fer la tasca s'han de posar aquí. No cal posar-lo a la descripció a la pàgina del curs. Això no és necessari. Si ho poseu aquí a dins, ja els alumnes, en el moment que obrin el fòrum, sortiran totes les explicacions aquí. Durada, proposta, podem especificar nombre de paraules de l'escrit, no sé, 240, etc. Aquí podem posar tot el que vulguem, ¿vale? Òbviament que es pot dissenyar molt més maco, posar una imatge i treballar una miqueta layout, ¿vale? Jo ho faig ara ràpidament perquè podeu veure com queda. Disponibilitat, podeu posar, habilitar una data de venciment. Hi ha una data fins a la qual els alumnes han d'entregar les tasques, però si algú s'endarrereix encara podrà pujar-la. Si cliquem a data límit, no. Després d'aquesta data límit no s'accepten propostes dels alumnes. Si posem una data de venciment, sí. Queda com una data límit pels alumnes, però encara poden pujar les seves tasques. És la diferència entre la una i l'altra i podeu llegir aquí en què consisteix, ¿vale? Quan cliqueu aquí, al signe d'interrogació, sempre surten les aclaracions, les especificacions sobre el tema. Comptador de fitxers adjunts, paraules, la mida màxima dels fitxers es pot seleccionar aquí,
el nombre màxim de fitxers adjunts, vale? Pot ser 3. Mostra el nombre de paraules. Si voleu concretar que no sigui un text massa llarg, que sigui un text de, no sé, 200 paraules i no 1000, podeu especificar aquí que sí que voleu que es mostri el nombre de paraules. Ells mateixos ja veuran que si són més de 1000, doncs, o més de 200, que és el que demaneu, que ja és massa. Subscripció i seguiment, per defecte, surt sempre la subscripció voluntària. La podeu modificar. Està la obligatòria, l'automàtica, que és automàtica, però l'usuari la pot cancel·lar. Vale? Aquí també s'especifica en què consisteixen els diferents tipus de subscripcions. Us animo a llegir amb calma les explicacions. Seguiment de missatges llegits també és opcional, ho posa aquí, però pot ser també... No, és opcional, normalment. Vale. Bloqueig del debat. Si voleu bloquejar el debat al cap de 3 mesos, que ningú hi ha fet cap aportació i ja ho tanqueu. Ho podeu tancar. Això es fa aquí o deixeu sense bloqueig. Període de temps per blocar missatges també ho podeu especificar aquí. I podeu llegir també totes les explicacions aquí. Bé, la qualificació de tot el fòrum. La qualificació, per aquest tema faré un tutorial específic, encara no està fet, però ho vull fer. Aquí es pot seleccionar, si voleu, o cap qualificació, simplement és un fòrum de participació, o voleu posar una escala clàssica o de competència per defecte, etc., o una senzilla, o posar una rúbrica, una guia de qualificació, etc. I la categoria. Aquí no hi ha cap categoria perquè encara no estan creades dins d'aquest Moodle. Les categories es creen dins de l'apartat de qualificacions. Aquí es pot crear una categoria de fòrums i si està creada, doncs sortiria aquí fòrum. Això és molt pràctic perquè tots els fòrums que feu anirien dins d'aquesta categoria. La qualificació per aprovar, podeu posar una nota, no sé, un 6,5 o un 5, vale? Paràmetre per defecte, per notificar als estudiants, sí, si voleu que rebin una notificació quan ja heu posat la nota, vale? Però ja com he dit, el tema de qualificacions es treballa dins d'un altre tutorial. També el de puntuacions, que té a veure amb la qualificació, també estarà explicat en un altre tutorial. Paràmetres comuns de mòduls, això és important. Si voleu imposar l'idioma, si feu el curs en anglès, doncs poseu anglès, o si no voleu cap imposició d'idioma. I aquí tenim la gent que tingui el seu Moodle dissenyat amb grups separats o grups visibles. Per aquest tema també hi ha tutorials específics. Vale? Si teniu grups separats, doncs és aquí on s'ha d'afegir la restricció d'accés al grup. Sortiria, si teniu 3 grups A, B, C, doncs ja aquí us sortirien aquests grups. Això es crea dins de participants grups. Vale? Una vegada creats, es pot afegir aquí la restricció. I és molt pràctic perquè si teniu aquest fòrum pel grup A, podeu fer un duplicat d'aquest fòrum i posar la restricció que sigui pel grup B. Un altre duplicat pel grup C. Vale? Restriccions d'accés seria si voleu que abans de participar dins d'aquest fòrum facin una altra tasca, una comprensió oral, un quiz online, i pot ser una restricció, que han de fer primer una activitat concreta per poder realitzar aquesta. Però bé, és una mica complicar-se la vida, jo això no faig, però existeix aquesta possibilitat. Compleció de l'activitat, això sí que és important. Com sempre, tenim 3 opcions de no indicar cap compleció de l'activitat, o els estudiants poden marcar de forma manual l'activitat com a completada,
o mostra l'activitat com a completada si es compleixen les condicions. Com sempre, teniu aquí les explicacions concretes, ¿vale? És interessant posar activar aquesta possibilitat, i aquí ja podeu dir que cal una valoració del fòrum sencer i l'estudiant ha de rebre la qualificació mínima per aprovar, per completar aquesta activitat. Aquí també tenim informació. I l'estudiant ha d'obrir debats. Com veieu, això ja està predeterminat, perquè aquest és un fòrum dins del qual l'alumne tan sols ha d'obrir un debat. Aquí ho podem canviar, podem posar 5, però per defecte surt 1, perquè precisament el que caracteritza aquest fòrum és que tan sols poden obrir un debat o fer una participació. Requereix obrir debats. Debats, contribucions, és una mica el mateix. Per tant, si això està activat, no cal tornar a activar això. Les respostes, sí. L'estudiant ha d'enviar respostes als altres debats. Això sí que és interessant. I podem posar un mínim de 3, ¿vale? I s'espera que es completi abans d'aquesta data. Poseu la data des de la qual voleu que es completi. Bé, també, si vosaltres feu qualsevol modificació d'aquest contingut, modifiqueu la data de compleció de l'activitat, doncs, si cliqueu aquí, l'alumne rebrà una notificació de canvi de contingut. ¿Vale? El que és important, podeu marcar sempre aquestes caselles que surten a cada tasca, i si marqueu la casella, s'enviarà una notificació als participants del curs sobre aquesta activitat en concret o aquest recurs nou o modificat. I només els usuaris que poden accedir a aquesta activitat o recurs rebran la notificació. Això és una eina, una característica nova del Moodle 4.1. Deixem els canvis i tornem al curs. Ara desactivem el mode d'edició i veurem com es veu. Aquí tenim el fòrum de proposta cultural per aquest mes i a la dreta surten tot el que nosaltres hem activat. Ha d'enviar un mínim de 3 respostes. Els missatges al fòrum és un missatge per alumne. Rebrà una qualificació i una d'aprovat. ¿Vale? Quan tingui el mínim estarà aprovada aquesta contribució. Si cliquem aquí, doncs es pot afegir un tema de debat. ¿Vale? Bé, aquest fòrum, igual com els altres, fomenten la participació i la interacció general entre els estudiants, afavorint la cohesió del grup i la posada en pràctica de forma activa dels seus coneixements de llengua. Es poden crear moltes tipologies diferents de fòrums. Fòrums de debats, temàtics, de recomanacions, de lectures, de propostes de tot tipus, etc. Bé, aquest era doncs el tema del fòrum dins del qual cada persona pot iniciar un debat. Un salut. Adeu.